La nostra tafona, que està datada de més de 400 anys, el nostre valor principal és mantenir aquests olivars antics, com dèiem, oliveres mil·lenàries, no vol dir que tinguin mil anys, però cents d'anys sí que les tenen, i és un tipus d'oliva molt peculiar. Les olives treuen la flor el mes de març-abril, a partir del maig van creixent a poc, sempre verdes, i a dins el mes d'octubre ja han crescut, ja són grosses i verdes, i a dins d'octubre van tornant oscures. I nosaltres començam a mitjan novembre, perquè volem que siguin ben, ben negres. I això fa que la xavi fa un gust molt peculiar, que quasi se diríem és l'únic en el món, perquè la gent està acostumada a gusts d'altres tipus d'oliva. Nosaltres som una família que ha mantingut l'activitat agrícola tradicional perquè ens hem sabut adaptant als nous temps. Hi va haver un punt clau, que va ser fa de més 90 anys, que el meu predí va adaptar sistemes animals antics en el sistema elèctric i va introduir les premses hidràuliques en motors elèctrics. I va mantenir el trull, que és l'imatge principal, que és la preda, que mou l'oliva, que va passar en motors elèctrics. I un altre punt clau va ser que mon pare, en vez d'entrar en els sistemes moderns de màquines metàl·liques, va voler mantenir aquest sistema. El nostre oli s'identifica de la resta d'olis, jo quasi diria de tot el món, perquè és un tipus d'oliva molt peculiar, que només se fa en aquestes muntanyes, i a més se recol·lecta ben madur, que vol dir negre. I això fa que l'oli tingui un color molt, molt peculiar, que diem O, i té un gust molt afrutat, i també un olor molt, molt, molt característic. Bé, nosaltres produïm oli perquè és un producte bàsic dins la cuina mediterrània i sobretot aquí. És una part de la nostra cultura i de la nostra història, però és un element essencial de la nostra dieta. I l'exemple més clar és tipi pa amb oli. Que quan, pràcticament una vegada en el dia moltíssima gent té la necessitat d'agafar una llesca de pa, fregar la pneumàtica, ficar-hi oli i menjar-s'ho. La nostra feina, des del moment que te dona el fruit i la rentabilitat, te dona la satisfacció. Evidentment, ho has de fer amb gust, perquè si no, no tindria cap sentit. Però perquè vegis fins a quin punt la nostra activitat està reconeguda, només fa 4 anys, la UNESCO va nombrar a tota la Serra de Tramuntana el Patrimoni Mundial per l'activitat feta per l'home, és a dir, per aquests paisatges que tenen aquests marges i aquestes oliveres. Per tant, com a mínim podem dir que nosaltres mantenim una activitat que està reconeguda Patrimoni Mundial de la UNESCO. Jo crec que per això encara estan molt més satisfets de veure-la mantinguda. Bueno, jo, per motius d'altres feines i d'estudis, he viatjat bastant, i posta per dir que en coneixement de causa puc dir que, clar, que jo sempre que torno aquí el meu cos té una sensació quasi diria indescriptible. En quant que els dematins obrir la finestra i veure les muntanyes de la nostra vall i sentir els ocells, i bé, aquesta percepció és que s'ha de veure. Crec que ho confirma el milions de persones que venen a disfrutar d'aquests paratges.